Unió jo la vaig conèixer estant a Bèlgica. I esclar, com que era un partit demòcrata cristià i jo ja estava afiliat a la democràcia cristiana belga, quan em varen preguntar si volia parlar de lo que eren els sindicats belgues i la democràcia cristiana, doncs jo vaig dir que sí de seguida perquè ja hi estava i el meu pensament ja era aquest. Devia ser l'any 57. I d'aquesta manera vaig començar jo a fer un recorregut per les cantines de les mines belgues i altres llocs, a posar-me en contacte amb els treballadors espanyols, explicant-los una mica la conveniència i el que eren els sindicats i com defensaven els treballadors i com era oportú que els treballadors espanyols, que necessitaven molta informació i de més, ho trobarien fàcilment en els sindicats belgues. I per tant era oportú que s'afiliessin o com menys es posessin en contacte amb els sindicats. Per ser cristià es necessita demostrar-ho. I si un està en un lloc determinat, és en el lloc que està que ho té de demostrar. I esclar, si era un treballador, és en el lloc de treball i en el meu entorn de treball que ho havia de demostrar.